Perseo! Sigue Perseo! Sigue Perseo! Endavant, endavant! Mario! Sigue Perseo! Aquest so ambient i aquests crits d'ànim que acabem de sentir són la banda sonora habitual de molts camps de futbol els dissabtes i els diumenges. Ple de joves jugadors i jugadores divertint-se i formant-se en l'esport que més els hi agrada. Gairebé el 100% dels equips a casa nostra tenen futbol formatiu i n'hi ha que directament no tenen ni equips sèniors i només es concentren en formar esportistes de base fins a l'edat adulta. Alguns d'aquests jugadors, amb sort, passaran a formar part de les plantilles sèniors del seu propi club o d'altres plantilles absolutes d'altres entitats. En l'actualitat, la Federació Catalana de Futbol ha dividit les categories formatives per edat concreta i no per franges d'edat. Fa més de 100 anys, però, les normatives i els formats per competir en tornejos de la Federació eren molt diferents. Ens remuntem al 5 d'abril del 1910. Així recollia la publicació Eco de Esports l'organització d'un campionat infantil federatiu. Noticias de la Federación. Campeonato Infantil. El día 10 del corriente comenzará el campeonato infantil organizado por la Federación Catalana de Clubs de Fútbol, para el cual se han inscrito los teams infantiles de los clubs Catalá, Español, Andresense, Central, Universitari, Europa y Catalonia. Anys enrere, un campionat infantil podria arribar a comprendre jugadors entre 12 i 14 anys i actualment, dividits en categories, sub-12, sub-13, però anem a comprovar quines normatives, fins i tot d'alçada, tenien aquells antics campionats, quins molt amplis marges d'edat s'entenia que era un jugador infantil i quins eren els reconeixements pels guanyadors. Los jugadores deben reunir las siguientes condiciones: tener más de 8 años de edad y no haber cumplido 16. Tener menos de 1,50 m de estatura y haber excedido el 1,10 m. No haber jugado más de 4 partidos en concursos organizados por la Federación Catalana en el presente año. Se adjudicarán al bando campeón 12 medallas de plata y 12 de cobre al que le sigue en la categoría. Aquelles competicions als inicis del segle XX tenien unes normes ben curioses, algunes absurdes amb la mirada del segle XXI, però tenien la seva importància, donat que amb un futbol a les beceroles de la seva popularitat, les bones maneres de jugar a futbol dels nens d'aquella època podien permetre entrar a les categories inferiors de clubs importants i, fins i tot de ben jovenets, debutar a les primeres plantilles a l'antic Campionat de Catalunya. De fet, i en clau Europa, noms importants de la història escapulada, fins i tot campions de Catalunya, van sortir de la base ja en aquella dècada dels anys 10. Van ser importants, al primer equip, noms com Bordoi, Serra, Esteve Palaó, Bernet, Jacint Oliver, Vicenç Martínez o Moyano, entre d'altres. I és que la base sempre s'ha de cuidar, ara i fa 100 anys, perquè a part de poder forjar talent a quilòmetre zero, poca més gent lluitarà l'escut fins al darrer alè com una persona que hagi estimat aquella casa com la seva pròpia família.